Avui ens visita una actriu, instagramer i presentadora que va néixer a Barcelona el 10 de març del 1978. El mateix dia que va venir. Sí, mira, o no? Sota el mateix dia? Sí, sí, sí. Tens... És aquesta, aquesta constel·lació d'aquell dia que només neix gent amb molta estrella. Ets una mica més gran tu, perquè tens 44, en Bad Bunny no sé quina edat té. Doncs molt menys. No, sí, però aparenta molts menys la Marta que el Bad Bunny. Sí. Això és l'important. No, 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 no. Ens has de rolar skin care routine, és Marta. És de 28, eh? 28, 30, sí, tens sí, físic sí. De 28, 30. Sí. Ens hauràs d'explicar com m'ho fas, perquè jo ara estic en un procés que vull intentar rejuvenir una mica. Doncs ja vas tard, vas tard. No, ja ho sé, sí, que estic bastant malament. Ha passat per un munt de mitjans, l'hem pogut sentir a la ràdio, l'hem vist a la tele, i per si alguna cosa la coneixem ara aquí a Catalunya és per ser la presentadora d'Eufòria, la primera edició, i li preguntarem si la segona també la presentarà. Avui passa per l'XL de Catalunya Ràdio, ja l'heu sentit, la Marta Torné. Bravo! Ai, por favor! Ai! Ai, que mona, això és d'aquest estiu. Sometimes I feel so happy. Això sembla que m'he mort. Estem veient un recull d'imatges de la Marta Torné aquí a l'estudi, amb aquesta música sí que sembla una mica que estiguis en els teus últims dies. Bé, com estàs? Molt bé, molt contenta. Se t'ha destapat ja el nas. És que amb aquest temps que fa... Ens ha arribat amb el nas tapat. Per què no em convideu fa una setmana, no? El dissabte, que feia tan bon dia, el diumenge. És veritat. La cançó que està sonant, de Velvet Underground. Ens han dit que t'agrada aquest grup. Normal. No, de veritat, normal. Ah, per mi, del teu grup preferit. Per mi també. Velvet Underground. Això ens van dir. No, qui t'ho ha dit? A qui heu trucat? Documentació. No. Home, m'agrada aquest estil de música. Soc més rockera que popera, però... Però no estàs a casa normalment escoltant. No, de fet, de Velvet, no tinc cap disc del Velvet Underground. Ostres, plof, ens hem documentat fatal. Primera pregunta i ja estava no, bé. No passa res. Perquè... No, però millor això que m'haguéssiu posat, jo que este... Bustamante, saps què vull dir? No t'agrada una mica de Bustamante, de sobte, tio? Sí, home, al final de la festa, bones, una boda, sí. Té de bones, una mica de no soy un Superman, soy un hombre muy sencillo que te quiere enamorar. I a mi m'agradava una mica ell quan estava al lote. Bueno, era el que més m'agradava. No, home, jo en aquell moment no... Tu estaves no, no tenia opció de conèixer-lo. Mm. No és com ara que si no, ja estàs però, a la tele... Però a les festes i aquests llocs... No. Tu ja eres molt coneguda quan hi havia, no? No, no, no estaves a l'internado no. Aquella època, a principis que de... Què va? Va ser després de l'internado. Què va? Què va? L'internado va ser com 4 o 5 anys més tard, sí. A veure, tractem ja d'aquest tema, perquè és un tema que ja vull deixar tractat. La teva rutina, skincare routine, com ho fas? És que quin és el teu truc? Perquè a mi, que vingui algú que és... més gran que jo i llueixi més jove que jo... Que tens una pell impecable. És una cosa que... A veure... Matabala. És que el Roger es punxa per primera vegada aquest divendres. Ai, es pot dir això? Bueno... Sí, ja ho hem dit, no? Bueno, doncs però aquest divendres. Tinc una mica d'àcid. A on? Si no està molt nerviós. Tinc una aquí arruga al front que m'han dit que l'omplirem. Que no et posin pòmuls ni llavis, que és horrorós per un tio. No, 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 no. Tocarem això. O sigui, això no sé per què s'ha posat de moda, però aquí una miqueta, potser, no? A on, a on? Això és nou, eh? A sota la mandíbula. Ah, perquè llavors es marca la mandíbula. Per una estructura. Val, sí. A la mandíbula, no? Aquí, això, no. Aquí sota l'orella, hi ha un punt... Que tu me l'has vist enfonsat, potser, una mica? Ostres, mai m'havia fixat en aquesta part del cos. No, però dona estructura a la cara i fa sensació de més... Sí, més guapo. Li comentaré a la Irina, la meva doctora. Però jo crec que no t'has de punxar coses que siguin rellenos. Val. Ja estic molt relleno, no? Vols dir? No, que tens llavis i tens pòmuls. Sí, vale. I llavors, si et dones més volum, t'afemenirà. Vale. Es diu així? Una cara més femenina. Sí. Bé, doncs bé, amb això el més important és rentar-te la cara bé pel matí, per això la nit. Això m'interessa. Perquè la cara s'embruta de la contaminació, de tocar-te, de tot. Llavors, és molt important netejar-te-la bé pel matí i per la nit, sobretot, i no deixar de fer-ho mai, com les dents. I cremetes... I crema de sol. Mm. I crema de sol. El tema del sol, que la gent no vigila i al cap d'uns anys surt tot el mal que ha rebut. Cada dia. Clar. I tu vas estar al casament de la... No, no, és que estem molt informades, Marta. Vas estar al casament de la creadora d'In-Out.
i sabem que va sovint a In Out. De l'Elisabet, és veritat. Ah, l'Elisabet, sí. Una persona que ens obsessiona i seguim, sí, tot el que comparteix al seu Instagram. Si tu has seguit els seus consells i estàs, sí, així, seguirem fent-li cas. Bueno, a veure, té un centre amb una paratologia que al final... o sigui, et poden fer tractaments com el Covid, que és un massatge japonès i coses manuals, però al final la paratologia a dia d'avui és... la bomba. O sigui, tens tractaments amb aparatos que et fan generar col·làgen, que és molt important, perquè tu amb l'edat vas deixant de generar col·làgen. Sí, no, ho noto. Llavors, i això tot ho tens a In Out. Però bueno, sembla això un public reportatge. No, sí, sí, perdona, semblant, perdona. Però és veritat, sí, és que tenim una obsessió, participem a tots els sortejos, a veure mai si ens toca. Mai però ens toca, jo li diré que et convidi un dia a fer-te un tractament. Tio, jo vull col·làgen, no sé ni què és, però vull allà un van montón. La Nati Peluso, la totes? Rosalía, totes, ja ho veig per Instagram. La Aitana hi va, també. Que no hi ha persona pública que no vagi a un centre d'aquests, sí, sí, d'estètica. Una cosa, Marta, jo estava una mica, no patint, però la Juliana, com que et coneix, perquè vas anar Tots Són Problemes i heu treballat juntes, sí, ens ha avisat que ets una persona molt divertida, però que també una mica esbojarrada. S'ha escrit divertida i esbojarrada al guió, que són paraules que jo mai he dit juntes, no, segur. Que ens ho... Esbojarrada, no, esbojarrada. Literalment vas dir, està bojíssima. Bueno, perquè és una persona que surt de del que t'esperes. Tu notes que tens més energia que la gent normal? No, però sí que noto que quan estic amb algú que és molt avorridet o molt tranquil·let o molt tal, em poso nerviosa. Yeah. Saps? A dir, va, home, va, digues això, tal, o... Necessites més contingut, però que no vagi una mica així, més ràpid. O sigui, pensa que ara ja m'esteu fent una entrevista, llavors estic el més simpàtica que puc, el més divertida que puc. Vull dir, clar, imagina't, clar, que estigués així sempre, no. Però jo sí que vaig sentir que ets una persona que no tens gaire filtre. No. I això em va sorprendre sobretot perquè a TV3 especialment, quan coneixes presentadors, etc, és com gent que tot el rato fa el paper de presentar, saps? Com superrecatats, tal, no surten mai de la puta línia. De cop si diuen una paraulota i és com... Oh! Espartac Paran ha dit una paraulota i de sobte tu era en plan més igual tot. Com a cosa, de fet, clarament bona, us assembleu una mica en aquest sentit. Bueno, és que és una cosa, sí, bona per mi. Sí, sí. Jo crec que això ho vaig aprendre del Jordi González, quan fèiem el programa del Vitamina N, que és el programa que més em va marcar. I el que vaig aprendre molt d'aquella època era no donar-te importància, o sigui que al final estem fent de... estem davant d'una càmera, però jo no sóc el doctor Clotet, clar, saps? Clar. Ni salvo la vida a nadie. Llavors, bueno, jo crec que sóc molt natural, intento ser jo mateixa. És important, això. I a qui li gusta que lo compri, si no... No, no, ens agrades, perquè estàs més que hi ha molta que gent comprada. Que no li agrado, eh? Home, és clar, home, quan ets públic sempre tens crítiques... No, i, bueno, som no dels sé com pitjors, les encaixes, però... Sí, jo no, sentit no m'agrada. Cap a tu. No m'agrada, eh? Què fas quan et diuen que Eufòria, la Marta Torné... No, fluixeja? Però, per exemple, a veure, hi havia comentaris tipus, no la suporto. Doncs pues, clar, dius, pues bueno, vale, que jo també em passa amb gent que fins i tot som amics... I la veig a la tele i dic... No t'agrada. Oh, ja, és una cosa més visceral. Sí. Oh, quina ràbia que em fa. I després me l'estimo molt, però el paper que veig que fa... Bueno. I em van criticar el tema del català, que és veritat, però jo, calladeta, perquè jo era la que vaig demanar un lingüista perquè m'ajudés, que a més vaig aprendre molt i em van ajudar molt i eren molt monos. I al final del programa sí que ho vaig posar a la xarxa, és a dir, que sapigueu que jo he crescut a una família, la meva mare és catalana, el meu pare és gallec, jo no he après el català des de petita, perquè al col·le, a la meva època, no es donava el català, es feia en castellà, i jo entenc que tinc una responsabilitat amb un mitjà públic, que m'està contractant un mitjà públic, amb un prime time, i que he d'intentar fer el millor català que pugui, i, però per iniciativa meva. Ells no em van demanar mai res. I aquí sí que ho vaig dir perquè... Aquí no em poden criticar, perquè si t'esforces amb el que pots, no estàs obligat a més. I si no, que parlin amb els que m'han contractat, que no és culpa meva. Mm-hmm. Has mencionat un nom ara, que és el de Jordi González, com un dels teus referents, i recordo que vas anar al programa El Col·lapse amb en Ricard Ostrell, i va passar això. Hola, guapo, què tal? O sigui, tu faries un programa amb Jordi González a TV3? I tant, jo amb el Jordi a la fi del món. Per tant, si el Jordi vol fer un programa a TV3 amb una condició, que és que la Marta faci un programa, i la Marta vol fer un programa, no sé què està triant, si fliquaràs a trucar a Jordi González. O a Marta Torné. O a Marta Torné. Que truqui. Home, jo no sé si a TV3 estan una mica ja farts de mi, amb el... amb Eufòria... Mai estarem farts de tu, Marta. Que mono el Ricard.
Com està el... T'agrada? A mi m'encanta, el Ricard. Som amics. Ah, ja m'ho vas dir, això, que es va oblidar una vegada. Que mentidera, eh? Sí, és veritat, és mentida, és mentida. Té bon llavi, doncs, en Ricard. Sí que té bon llavi. Ara me l'estava mirant i té llavi també molt plen. En Ricard ha fet un glow-up, eh, també, amb aquests anys. Home, clar. Quina edat té el Ricard? 30. 30. És jove, eh? És molt jove, en Ricard. Clar. Sí, sí, sí. Com està el tema aquest d'una possible tornada a TV3 amb una cosa que no sigui Eufòria? Insisteixo que tenim un problema de... És la meva sensació i crec que no m'equivoco. Si tu fas un reality... Ai, un reality. Un programa divendres per la nit de 3 hores potent com aquest, ja estaria bé. I no cal sortir més. Però les ganes estan. Tornar a treballar amb el Jordi a Catalunya, amb ell, és com una meravella, un somni. Ell té moltes ganes. Estamos work in progress, però no sabem què passarà. Ah, per tant, les converses són fluïdes, eh, amb el director de TV3? Cada dia ens truquem. No. No. El Siegfried arriba i el primer punt del dia sempre és trucada amb ara. I el Trepat també, eh? En Trepat el coneixem Trepat, menys, sí. I mana molt, em sembla. Sí que mana. Sí, mana. I és hot, també? És molt, sí, guapo, alt... Sí, sí, sí. És ben plantat, és ben plantat. Sí. Com us va conèixer amb en Jordi González? És a dir, tu entres a la TV amb ell, no? Per jo feia un altre programa amb la Marta Cáceres per la tarda, que estava reportera, que vaig començar amb la càmera, d'editora, tal, es feia pantalla, i jo me recordo que ell estava a Austràlia perquè havia acabat les mil i una, que jo anava de públic, i jo me recordo d'estar a les mil i una de públic i el veia ell, perquè feia en directe, i el regidor, 3, 2, molt bona nit, i jo estava acollonida a la cadira meva dient... Però com ho pot fer? Com pot parlar a càmera amb aquesta naturalitat? Imagina la vida. I jo quan vaig veure que estava allà a la redacció i passa el Jordi González, va ser com si entrés ara el Brad Pitt, per mi, en aquell moment. I llavors va començar les mil i un, la vitamina N, i llavors jo vaig conèixer a un del seu equip, l'Enric Escudé, i el vaig començar a ajudar a fer els guions i a preparar la secció que feia de música. Llavors ell li va dir al Jordi, m'agradaria molt que la Marta entrés contractada i tal, i el Jordi va dir, bueno, vale, anem a provar-la i que faci una secció de mails, perquè va... La típica que, secció va, aprofitar, de quan comences, la noia, la noia dels mails. Per omplir 15 sí, minuts sí, sí, més, sí. I ens ho traiem de sobre. I va ser desastrosa l'arrencada meva del programa, que el Jordi em va cridar al despatx i em va dir... No t'he contractat jo, t'he contractat perquè un company meu m'ha proposat que tu series un bon fitxatge, però no ho veig. Ai, si en dues setmanes no has millorat, et faré fora. Quin infern. Oh, jefe dur, per tant. Sí, no, el Jordi, sí, sí. Per això li deuen sortir bé les coses. Es diu, que és d'orillo com a... Escolta, si ets director i manes amb un equip, no pots anar amb tonteries, eh? Ja, ja, no, clar, ja. Clar, és que si no... I em vaig posar les piles. Sí, sí. Clarament te les vas posar. Estic esperant ja un capítol... És una història de superació. Nou capítol HBO Max ja de la història de la Marta Torner. No, recuperem una sèrie en la que vas participar i que la Juliana, pel que em consta, és molt fan. Només de llevar-se ja li agafa la son. És una tortura viure dins aquest món. Treballa, posa en mona i cuida els fills tota l'estona. Ella fa el que pot. Comença un dia i serà esgotador, però per lo que cansi pot ser... Jo no la conec. Que bona, tio. 39+1. És com jo vaig descobrir que... Clar, és que jo sóc una Catalan Queen. Llavors, jo totes les coses espanyoles que has fet la Marta, no sé de què m'esteu parlant. Jo vaig conèixer la Marta a 39+1. Farà 10 anys. Clar, de quin any és això? Farà 10 anys. Deu fer 8 anys o així. Farà 8, sí. Jo me'n recordo que deia, buf, em queden els 40 superlluny. I ara ja els he passat quasi 45. Aquí vaig estar rodant amb l'Agnès Busquets i amb la Sílvia Abril. Que estan fantàstiques les dues i que us ho devíeu passar bomba, jo bomba, penso. Bomba. Perquè bomba. Tres persones boges... Bomba, sí. Devia ser... Sí, sí, sí. Que passa que, hòstia, me'n recordo que a les 7 havíem d'estar maquillatge, me'n recordo. I a Madrid no... O sigui, aquí no et posen transfer. A Madrid sí. Que és, o sigui, et posen... Transfer per anar a treballar al matí, vols dir? Per anar a buscar-te, però per una qüestió lògica de que si no tens els actors no pots rodar. Clar, no, clar. I ells s'asseguren, perquè moltes vegades et quedes dormit i tal... Molta festa la nit abans. Hombre... Conec molts que canviaven la recollida mitja hora abans, de l'hora de recollida. No havien arribat ni a casa. Quina ansietat. No eren ni a casa. Jo no. Jo per si treballo, de veritat que no. Llavors, aquí no... I llavors la sensació de que no et venien a recollir i, a més, la convocatòria era una hora abans el maquillatge, normalment comences a les 8 a maquillatge. Em despertava a les 2, a les 3, a les 4, a les 5. Clar, no me duermo.
i és el que més me'n recordo de la sèrie. Sí, les coses logístiques. Pues, jo me'n recordo perfectament perquè era una sèrie sobre... era d'un llibre, de fet. Sí, de la Sílvia Soler. De la Sílvia Soler, de la germana del Toni. Exacte, que va sobre unes noies pobretes que estan allà com tenint els seus moments, ara la maternitat, ara la infidelitat, ara la mortal, i que tenia una mica de crisi dels 40. Uf, sí. Llavors aquí som gent de crisis. Sí. Aquí s'ha tingut crisi, vamos, hasta dels 15 anys. Llavors tu... Aquest tipus de crisis les has arribat a tocar? O tu, per exemple, als 30 et van ser iguals? Als 40? Als 40. Vaig tenir crisi als 30 perquè estava fent la sèrie aquesta de l'internado i tot eren adolescents. Clar, Ana de Armas tenia 19 anys, 19, 20, 21, i jo tenia 30 i jo em sentia una vieja pelleja. Que ara penso, mare meva. I aquí sí que, clar, van ser 7 temporades de treball, que sempre anàvem junts, vull dir, fèiem pinyita, però aquí sí que em vaig sentir de que, ostres, ja estic gran. I després vaig tenir una mica de crisi de 40, sí. Mica. És allò, però va coincidir amb, també amb coses de la feina i coses vitals? No, però és que els 40 ja... Era el pes de l'edat. És que quan tens 30 et pots enrotllar amb gent de 22 i amb gent de 40. És bona aquesta. Quan tens 40, per poder et pots... Que jo, a més, tinc relació de fa 1000 anys i no és el meu cas, però ho penso, saps? I dius, ara jo amb un de 22... Què? És que no m'agraden ja, de fet, perquè és que els veig molt joves, molt petits. Què tens, el límit de 30 ara? Bueno, no tinc cap límit. Bueno, límit, vull dir, no allò tinc que t'agrada. Perquè... Límit mental. Límit mental. 30 ja rasco, no. 30... Sí, és que clar... No hi ha hagut mai algú que tingui 25 anys, el coneguis i diguis, hòstia, no, ara no, però quan tenia 30 estava amb tios de 21. Clar. I no passava res. Ara seria... Llavors... Seria molt ristós, sí. Sí, sí, sí. Però és que nosaltres tenim la norma que fem la meitat de la nostra edat més 7. És una fórmula que funciona bastant bé, eh? Per saps? Tant, hauríem per exemple, tu tens... 29. Quan... O sigui, tinc 44, serien 22 més 7, 29. És més o menys el que has dit, ho veus, mira, la meva edat. És que és tu tens funciona 29? Molt. Sí. Que fort. Tu tenies? Jo 24. I tu? 35. Ai... En Roger s'està ficant a la porta, per això tenim aquests temes. En Roger és la Marta Torner d'XL. Sí. Com a tu l'internado. I tu ets l'Anna d'Armes. Ai, mira, claro. A veure si guanyo un Òscar. Sí, sí, sí. Parlant de l'internado, posa-la. Oye, tú, te podrías dignar a recogerlo al menos, ¿no? Ay, mare meva. Qué bien te veo, ¿eh? Tienes cara de haber dormido 12 horas, por lo menos. ¿Qué pasa? Todavía no sabes nada del cocinillas, ¿no? Mira, María. Pero sin lo buena que estás, lo bien que limpias, ¿dónde voy a encontrar una mejor que tú? ¿Dónde? Qué malo. Devuélveme las llaves. Espérate, mami. Venga. Iván. Estem enganxats, eh? Sí, jo és que a mi m'ha agradat molt. Us dic una cosa, que ara tothom ho està tornant a veure. Clar, perquè està tornant tot el tema de fa 15 anys, 20. Però escolta'm una cosa, que ha envejecido pochita. O sea, la cosa... Vull dir, tu veus Friends i és una sitcom i, vale, van vestits als 90, que fins i tot fa gràcia, però aguanta. Però El Internado, El Serrano, El Barco, que és el que tot, o sigui, el que s'està veient més són aquestes tres. I, hombre, el cartoncito piedra de los decorados, els efectes... Sí, el nomo fa patir, també. Però Maria... Ai, mira, li anava a dir Maria, perquè per mi sempre seràs la Maria de l'internado. La gent encara t'ho diu pel carrer. Sí, i a més el que em passa és que em ve gent d'11, 12 anys a demanar-me fotos. Que fort. Que quan jo vaig fer l'internado van néixer. Vull dir que clar. Però perquè ho estan tornant a veure. I perquè has canviat poc. Que a vegades sí que hi ha actrius que amb 15 anys de diferència fan uns canvis que semblen persones diferents, sí, perquè la gent canviem. I a part del personatge, el personatge de la Maria anava amb la cara descoberta, pràcticament. Vull dir que era sense maquillar, allò amb una cua i ja està. També quan més lletja surts i més tot, millor. A la gent li agrada més. Sí. D'interpretativament, sí. És veritat. No sabia. Jo tinc una anècdota amb el tema del teu paper per l'internado. No, és que és molt bo, això. Anava a l'institut, val?, quan s'estava matent l'internado, i tornava a casa amb un autobús que es diu 22. Ja no es diu així, ara ho porten lletres i coses. Abans es deia 22. I allà estàvem parlant amb amigues de l'internado i va aparèixer la teva mare a la conversa i ens va dir, jo sóc la mare de la Marta Torner, de la Maria. Ens estava sentint. Ens estava sentint.
i ens va dir, això el passarà, no sé què, amb l'Ivan, passarà una cosa molt important. Ui, la tia, fent espòilers, però quina meravella! És una cosa que vam dir, bueno, és un record que ens queda per sempre a la memòria. Que gros! Tu sabies que la teva mare anava xivant-se? Bueno, confirma'm que no fos alguna fan boja, però confirma'm si agafava el 22 en aquella època, 2000. Quina zona és? Això devia ser Passeig de Bonanova, plaça Kennedy... Sí. Ai, mira quina il·lusió, veus? Mira-la. I que pendent també, la teva mare. Amb l'orella posada. Li devia fer il·lusió també, orgull de mare, de dir, mira, sí, sí, com parlen de la meva filla. Bueno, a mi em matxaca, però després a vegades l'enganxo parlant per telèfon i parla molt bé, però ella amb mi és molt dur. Me'n recordo que descansàvem, que va ser un fenomen l'internado. Jo me'n recordo d'estar a casa del personatge que feia d'Ivan i de Marcos, no? Martinho i John, sí, compartien pis i sempre estàvem en el pis d'ells. I me'n recordo un d'ells estava malalt i tenien fans al Rellano, de gent esperant. Uau. I no podíem, o sigui, si anàvem a dinar, anàvem junts i tal, no podíem creuar per davant d'un institut. Va ser molt heavy, I això no? Va ser Instagram i totes aquestes coses. Imagina't. Però hi havia la Bravo, hi havia els pòsters, i sí, això també feia molta feina, eh? Sí, i què t'anava a dir amb això? Ai. I llavors, entre temporada i temporada, perquè era un xollo, perquè et paguen molt bé, i perquè dius, vale, ara parem, i farem d'aquí 3 mesos, tornem la següent temporada. I llavors la meva mare em deia... ¿Y ahora? ¿Y ahora de qué vas a trabajar? Digo, pero que tenim una altra temporada. Diu, home, però busca feina, ves a una botiga, ven roba... Aixeca't cada matí, sí, fes ella alguna no tenia, cosa. Sí, que clar, estaves de vacances, no ho podia entendre. Clar, li va costar entendre que aquesta professió és que avui treballes i després també has de descansar, perquè si no... Et mors. I et fas pesat, vull dir, no... no ets, o sigui, només els molt top, top, top tenen feines una darrere de l'altra, vull dir, és normal tenir etapes... I més que estàs fent... Tens un contracte amb una sèrie. Clar, clar, que tornarà segur. I ella no ho entenia. No ho entenia. Que mona. Ara et preguntarem sobre la nova temporada d'Eufòria, perquè deus tenir molta informació, però abans, un altre projecte en teu que vam veure a Netflix. Ay. Yo veo un mundo muy frívolo en el que tienes que fingir ser alguien que realmente no eres. Nada, aparcamos por aquí. ¿Que no habéis ido nunca al campo o qué? Sí, pero con una Gucci de 10 centímetros. Vaig arribar a prendre la memòria, aquest tio. És clar, això és un projecte, és una idea teva, no? És una idea que, bueno, de la Marta Torner, que la dirigeixes tu, i com et ve això? Jo me lo guiso. De voltar per aquest tipus de festes, per aquests entorns? Vaig conèixer aquest grup d'amics i sempre m'impressionaven de que jo deia, és que esto supera la realitat, o sea, la ficció. Perquè feien aniversaris... aniversari temàtica... nos vamos a Marrakech, 3 dies allí, vestidos de indios, bueno, unos despliegues, unos looks, unes coses. Llavors, el meu marit és director i ell té el xip de vendre projectes, clar. I llavors em deia, ara que ha entrat el departament de no ficció de Netflix, per què no els hi proposes? I jo, què? Però què dius? Què tal? Al final... Resulta que el director, que no va ser per enxufe, però Álvaro Díaz, que és el director de no ficció de Netflix Espanya, era el director de Gran Hermano. Jo vaig estar un any amb la Mercedes Milà fent el panel de los concursantes en les gales hace 18 anys. I llavors el coneixia i digo, bueno, va, venga, tal. Vaig buscar a un dels del grup, que és l'Àlex Agulló, que és el líder de Relacions Públiques de Barcelona, i li vaig dir, sense tu no ho puc fer, perquè... No, necessito... Tu em dones accés a aquest grup de gent. I, bueno, ens ho van comprar en una setmana. Que ràpid. I la gent... O sigui, clar, jo em pregunto, sobretot, vull dir que això és gent real. Sí. Vull dir que no és que tu penses en una sèrie i busquessis actors. És que aquesta gent és una gent real que tu vas anar i els vas dir, nois, vull fer un reality de la vostra vida. Què us sembla? Sí. Reality no fèiem servir la paraula perquè... No ho és ben bé. Haguessin dit que no. I perquè al final estava rodat amb càmeres de cine, hi havia unes trames, però tot era un docu-reality, era una docu-sèrie. O sigui, hi ha moltes maneres de definir-ho. Però bueno, si parlem com el projecte com a reality, perfecte també, eh? I a més així ho va catalogar la plataforma de Netflix. Però a mi m'interessava veure... Com, mostrar, obrir una finestra de com vivien aquesta gent que són superdiferents i, sí, sí, i és entreteniment, vull dir, tampoc no queremos descobrir nada. I t'ha agradat això de fer de productora executiva, és a dir, estar al darrere, perquè tu estàs acostumada, tinc la sensació d'estar sempre al davant de la càmera, sí. Des de darrere no et venien ganes de dir, parta un moment aquí, que això ho diria jo. I ja ho dic jo, càmera.
me'n recordo la sensació que no m'havia passat mai de que el que tu decidies tothom ho respectava. Saps? De dir... Autoritat màxima, eh? Yo quiero esto. I jo et deia, ah, no, no, però esto. Yo quiero esto. D'acord, perfecte. I de tot, o sigui, de qualsevol departament. Uf, quina directora deu ser la Marta Torné. Però quin gust, això. No, no, vaig patir molt. Aquesta llum me la canvies. No, vaig patir molt. I no... O sigui, em sentia amb molta responsabilitat. Clar, i depèn de com siguis, també pots dubtar molt de tu mateixa, d'això així. Oi, vols dir? Si no estàs acostumada, et pots dubtar. Sí, sí, sí. Però, bueno, va ser una experiència meravellosa i espero tornar a fer més projectes. Parlem d'Eufòria, va. Ai, quina meravella. Va ser el programa de la temporada passada, un autèntic fenomen. El presentava la Marta Torné, que avui ens acompanya, amb en Miqui. I ja deus començar a tenir una mica de mono, no?, d'Eufòria 2, o què? Sí. Hi ets? Perdona, hi ets o no? Sí, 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 oi, sí, sí, sí. Quina, que em fa molta il·lu tornar. Aquest any estic molt contenta perquè, a més, totes les gales són en directe, cosa que crec que és molt important, ja no només per l'equip i per mi i per tothom, perquè és molt millor fer un directe, sinó que les votacions es fan des del programa 1 des amb tothom de casa. Això perquè, està molt bé. Clar, jo entenc que havíem d'arrencar el projecte, el programa fent, o sigui, fent les gravades, perquè era un disseny de producció molt complicat. Uh-huh. Actuacions en directe... Clar, estàs dient que les primeres gales van ser gravades. Clar, això sí, i ho sabia el públic. Sí, sí, val. I la gent que votava era la que estava de públic. Però, clar, la gent del públic té una edat. Correcte. I, a més, la gent del públic és, vull dir, moltes vegades també és familiar dels concursos. Vull dir que potser si el Triquell havia portat tot el Triquitim, saps, amb totes les amigues de la mare, i en canvi la pobra llum, per lo que, jo què sé, és un exemple. Sí, sí, sí. Que les primeres gales no eren tan justes, clar. Vull dir que crec que això és una cosa que millora de l'any passat. El que passa és que se'm farà molt raro que no hi siguin els concursants. Yeah. Però ja hi ha nous, perdó, eh? Sí, però ja els conec. I què tal sí? Són? Com són? Promet o no, la cosa? Sí. Molt fort. Jo no entenc d'on treuen el talent. O sigui, jo estava escoltant-los a les audicions i és que no m'ho puc creure. Perquè, més, tu aquest any has volgut... Has estat bastant present als càstings, oi? De dir, va, vaig a mirar-me una mica, ni que sigui. No, no, vaig estar l'últim dia. Vaig estar l'últim dia, només. Però ja els he conegut. I, a banda de talent, tenen enganxo? Allò que dius, personatge que també farà bona tele. Mira, jo el dia que vaig conèixer els de la primera edició, el dia del càsting, tampoc, o sigui, no em vaig quedar amb cap cara. Vull dir, la llum, que potser cridava més l'atenció, que hi ha una noia que no és la llum, per suposat, però que és totalment diferent a ella, però que veus una mica que és el personatge d'ella, no? Tot i que no em busquen substituts, eh? Ah, anava a dir, no, no! El no. Nou Triquell, la nova Mariona... Serà inevitable fer la comparació? Sí, i patiran molt, els nous concursants, perquè, clar, és que aquestes comparacions passen són inevitables. Sempre. Sí, però, bueno, jo crec que la segona gala ja està. O sigui, la primera serà raro. No veure l'Edu, no veure la Mariona, no sé... I els de la primera de... els de la primera edició, jo és que si fos ell, jo estaria a casa amb una ràbia dintre. O sigui que no, perquè també fa il·lusió que hi hagi gent nova, saps? Però sí que hi ha una part de dir, tio, estan fent la cosa que era la meva cosa, saps? Tindran fomo. Em passaria a mi si posés una altra presentadora. Ah, clar. Però ja està, és el que hi ha. I teniu gaire pressió per la segona temporada? Perquè va anar tan bé la primera que la noto jo i tot, la pressió de la segona. Farem el possible perquè funcioni igual que la primera edició. Sí que hi ha pressió, sí. Hi ha pressió. Ja n'hi ha d'haver, ja està bé que n'hi hagi. Sí, pressió, nervis bons. Bueno, jo crec que aquest tipus de programes, crec, per l'experiència que tinc, comencen bé, puja una miqueta i després cap a la meitat, potser baixa, que no era el cas d'Eufòria, perquè Eufòria, des del principi va ser sempre cap a dalt. I que després, cap a la recta final, sempre es dispara molt quan ja en queden pocs i els coneixes, perquè al principi, clar, són 16. I és com tot de gent allà nova, que estàs com... Oh, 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 oh. Sí. Però farem fora 4 el primer dia, ja. Que és allò que de cop... Que és el drama. Jo me'n recordo... És un drama, això. Sí. El primer programa que vam fer fora 4, un drama... Un drama que, a més, jo deia... És que... Ara com tanquem el programa, si hem de tancar de... Vinga, Eufòria, fins la setmana que ve, a tope, tal. I estaven tots plorant. I tu ploraves de vegades, també. Jo vaig plorar amb l'Escorpio. Ja me'n recordo. Sí, perquè era la meva favorita. Sí, m'agradava molt. És que era molt potent, era molt guai el personatge de l'Escorpio, sí. És.
És que m'encanta que parlem d'ells com si estiguessin morts, en plan, era molt potent l'escolta. Perquè és una altra temporada, no, televisivament. Però dintre el format, no, també, s'entén. Sí. Molt bé la cançó del Triquell, no? Sí, home. Sí. L'heu tingut aquí ja o no? La Jugular, sí, el tema de la Jugular. La temporada passada el vam tenir. No ha vingut encara. No vol venir, perquè jo sempre li tiro la canya per internet. No, està molt sol·licitat i ha estat... Sí. No, està molt sol·licitat. I Marta, una cosa... Ja vindrà, ja vindrà. Quan tornaves a casa, després de fer els directes d'Eufòria, què? Qui va dormir? No, carinyo, que fèiem allà un botellón, què et penses? Arribava tot sí a no? casa. Tu, clar, a més, pensa que era ja començament d'estiu. Llavors, només va haver-hi un dia que vam estar una miqueta a la sala d'allà del Filip Rim, que ja entrant a mà esquerra, i fèiem alguna cerveseta, i comentàvem i tal, però ja a partir de la segona havia setmana... Postpartit. No, no. És que ens portàvem allà, hi havia mollon de birres, tal, i sí, i per baixar una mica la intensitat. Concursants joves i guapos, bueno, què has de fer? No, ells no, ells no, ells marxaven superràpid, sí. Ah, per la veu també, és que clar, havien no, d'assajar perquè... molt. I és una intensitat per ells diferent, no. també. I a més és que jo crec que quan acabaven les gales era... com dir-ho, o sigui, portaven... Pensa que el programa el fem el divendres, dissabte descansen, diumenge ja estan assajant. Clar, clar. I és tota la setmana... preparant segones veus, coreografies, la seva cançó... És full time. És full time. Llavors, clar, surten a les 2 del matí com una descompressió, com un esgotament de dir, bueno, no puedo más. Clar, clar. Paga bé en Siegfried i en... Millor que tu, segur. Segur, perquè a la tele cobreu el triple per fer la meitat. I Antonio Hernández, no?, que també és el director del programa, vull dir que era via productora. Quines preguntes em fas? No, si es cobra bé, si està ben pagat, suposo que sí, no? Perquè com que ho comparaven amb... És l'operació en triomfo del Mercadona, saps? Allò que es deia de marca blanca. Sí, doncs mira... Perquè hi ha molt menys pressupost, però bueno... Bé. Però jo crec que no es pot comparar, perquè més o té, jo ho vaig veure. Vull dir, vosaltres, tu no sabràs no? ni quina enredo. Bueno, no, però les segones temporades... El 2017, les següents edicions, la primera va ser història de televisió. Era una bestiesa. Però jo crec que el que marca la diferència de... Que ara no m'havia a poner aquí a fer campanya, però Eufòria reflecteix realment les noves generacions. I això no ho tenia OT. Uh-huh. Llavors, Eufòria és un mirall de les noves generacions. I que havia d'existir aquest format en català i existeix, ja està. I en català, i a més m'agrada molt que cantin una cançó del Lluís Llach i després del Justin Bieber. Sí, això està molt bé. Això I després una altra de la Marató, que surt molt la Marató, també. Sí que la Marató surt home, molt bé. És que és un patrimoni que tenim i l'hem d'aprofitar. És com la Moreneta, carinyo, sí, la Marató. Sí, sí, sí. S'ha de fer, s'ha de fer. Eufòria s'assembla molt a Operació en Triunfo. I això ha emprenyat amb en Josep Maria Mainat, que diu que aquí hi ha un tema de formats que no se li ha demanat permís. Us preocupa això, d'alguna manera? Que alguna jo... cosa no arribi als jutjats i, no sé, home, passi alguna cosa? M'imagino que hi ha una preocupació de que... O sigui, no ens agradaria que passés res dolent de cara a tenir drets o no tenir drets o no poder emetre o de tal. Però és que això no és una cosa que em toca a mi. Jo sóc un Puccinelli que vaig allà, maquillen una miqueta. Un Puccinelli important, em poso uns llibrillis i ala, estupendo. A donar pas a vídeos i a concursants i me'n vaig a casa. No, no tinc ni idea. I... amb la gent de vestuari i tens unes converses, uns whatsapps, et passen modelers sí, whatsapp, sí? Ja. Tens vetats algunes coses que no vols... Home, hi ha coses que no me les poso mai perquè no m'agrada, no em queden bé, no m'afavoreixen. No vaig triar molt. No porto minifaldilla mai perquè no tinc les cames de trapo, que dic jo, de muñequita de trapo, així, rellenites de... Oh, com l'oreja de Van Gogh. Sí, llavors no m'agrada, llavors m'agrada molt ensenyar la part així d'aquí davant, o la cintura, i... Que ja et coneixes, ja saps sí, tu el que sí, el que més, no. Jo també he d'estar còmode, perquè estàs dret, sonores. No pots caure, vull dir... Però ja estem treballant amb el tema dels looks. Sí, no? Perquè els esculls així tots d'una tacada i al principi... No, nah. Tant de bo. Seria una bogeria. No, no. Primer programa aniràs vermella? Et veig molt, eh? Jo blava, et veig blava. Jo et veig vermellíssima, el rosa primer programa. Rosa, de tant en tant, per això, també li agrada, eh? Els agradava molt els tons d'Eufòria, que era rosa, fúcsia... Sí. Un lila. Jo al principi vam dir, va, fem traje chaqueta a dos peces, a més ara hi ha oversize, lentejuela, no sé què, i al final em vaig cansar, i vaig dir, uf, ja estic avorrida de les trajes. Que canvio molt d'opinió. No, està bé. Velvet, un altre cop? Sí, ara, perquè... I el vídeo de que t'estàs morint? Sí.
Que fort, que no t'agradi gens i te la posem dos cops. No, m'agrada. Perquè et vagi agradant, perquè et vagi d'allò. Tu vas cantar una coral de petita? Sí. I què cantaves? Doncs pues merdes aquestes de... Santanit. I ho feies bé? No ho sé. Ah, encara et podries haver presentat Eufòria. No. No? Lo de cantar no... M'agrada cantar, eh? Però és que ara has fet així... Home, entonaves bé. Ha sortit bé, eh? Ha fet bé els tons. Fem un karaoke una nit, nosaltres. Feu vosaltres, feu vosaltres. Sí, sí, sí. Jo em sento gaire còmode en els karaokes. No? No. Tu ja et veig cantant Loquillo, no? Ui, no. Loquillo... Realment... Jo sóc més de Melendi, si haig de cantar alguna cosa. Roger, no has cantat mai? Jo no t'he sentit cantar mai. No, no, però si haig de cantar una cosa... L'Oreja de Van Gogh m'agrada molt. Marta Torné, moltes gràcies per haver vingut. I... Sou molt monos. Quin dia comenceu? 10 de març, el meu aniversari i el del Balba. Ah! Serà el primer programa, eh? Doncs molt bé, estarem pendents a TV3, Eufòria. Marta Torné, gràcies. No ens critiqueu molt, eh? Ni els concursants, sisplau. Jo seré molt dolent, ja ho sabeu. Perdona, Vidilla. Veniu un dia allà al programa. Sí, això sí que ho farem. I a la festa després, també. Ah, sí? Ui. El botellón de després que ha dit... Ah, sí, sí. Ah. Bueno, botellón. Bueno, botellón. Fem una... A veure si ara ens tancaran la xeta. No, però vull dir, el refrigeri. Sí, refrigeri. Sí, la Coca-Cola... El titular serà Després d'Eufòria fèiem botellón. Sí, que tronja. Que vagi bé, Marta. Adéu, merci. Your pale blue eyes.